Posidònia és una planta marina endèmica, que vol dir única, del mar Mediterrani. Viu aquí, a dins del blau, fa milions d'anys, quan va passar de ser un angiosperma terrestre a endinsar-se a l'oceà. Capta el diòxid de carboni que emmagatzema després els sediments i precisa llum solar per realitzar la fotosíntesi oxigènica i elaborar el seu aliment. Creix en els ambients sorrencs del litoral i arrela també sobre roques de fins a 40 metres de fondària. Proporciona a tot l'entorn amagatall i refugi per la vida de milers d'invertebrats i és un indret immillorable per la posta i per la cria de molts peixos. Es calcula que una hectàrea d'herbassar de Posidònia produeix 5 o 10 cops d'oxigen més que la mateixa superfície de la selva amazònica. Floreix a finals d'estiu i es pol·linitza ella mateixa pels corrents. Si té èxit, madura formant un fruit que té la forma d'una oliva i que es desprèn per colonitzar nous espais entre els mesos de febrer i març. Creix també d'una manera horitzontal per extensió del seu rizoma i pot viure com un clon que va estudiar-se entre Eivissa i Formentera fins a més de 100.000 anys. Mirat més egoistament i entre moltes altres funcions, s'encarrega de fer més transparent l'aigua, retenir els temporals i fins i tot d'expulsar plàstics mitjançant les pilotetes amb la fibra acumulada de les fulles que es formen amb l'ajuda de les onades i els corrents. Però la planta, estendard de tot el mar Mediterrani, està en perill. L'extensió dels herbassars s'ha reduït en més d'un terç en molts indrets. L'ancoratge, el tràfic d'embarcacions, l'augment dels contaminants en són les raons principals. S'han pres ja certes mesures que han pogut frenar el declivi en alguns punts. Tanmateix, cal posar-hi molt més esforç i mesures més contundents per conservar-la i preservar-la de l'encara massa extensa ignorància. Per revertir les tendències negatives, hi ha algunes associacions, com és el cas d'Arrels Marines a Mallorca, que treballen també en la restauració. Amb un pressupost modest, cullen esqueixos arrencats d'aquesta planta i mitjançant estructures de marès, de terracota o bé de canya o de ferro, la fixen en plantacions que ja prosperen a la Cala d'Aucanada, al Port d'Alcúdia o al Cap de Formentor per estudiar-ne tot seguit el seu progrés. El pulmó verd del nostre mar aconsegueix d'aquesta forma prosperar una mica més, però sobretot arribar als cors i a les consciències de la població local del nord de l'illa de Mallorca. L'oceà és vida i origen, Posidònia n'és la filla primigènia i cal mimar-la i conservar-la pel respecte més profund al nostre origen en comú.